hemos triunfado. Actor nada más, ¿sabes? Sin droga, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa, Forocoches? Doncs, efectivament, Jair, en Xavi ja ha penjat a Shooter la fotografia de la seva rajola de Circonio signada per Julio Iglesias, 88. És quan jugava a Los Angeles Lakers, o què és això? 88, és molt petit, 88. Mira si m'agrada fa anys. I et va donar una rajola a un senyor gran, ho trobo molt estrany. No has d'acceptar rajoles de persones desconegudes quan ets petit, Xavi. No? El Julio Iglesias li perdono tot. Saps que jo tinc un disc signat per Julio Iglesias, Xavi? Et el portaré. Porta la mà. Demà vens, oi? Demà vinc. És un single que va gravar amb en Willie Nelson. Sí, home, i tant. Sí. Surten tots vestits de tenistes o de no sé què van vestits. La veritat, no ho entenc, eh? Era la cançó aquella de Girls I Love o alguna així. Sí, senyor. Recordo molt perquè Willie Nelson té una veu molt particular que no acabava d'encaixar amb aquell eco etern que porta sempre Julio Iglesias. És la seva veu. Era gairebé com psicofonies. Doncs el tinc signat, no sé per què, no sé on ho vaig comprar, això. I està signat amb molt. Ui, quina meravella. Aquest és en Willie Nelson, però no és la cançó de la que parlàvem, eh? No, bueno, està bé per aproximació, us feu la idea de la veu d'aquest senyor contrastant amb la de Julio Iglesias. És una mica com un barrufet cantant amb un Uruk-hai. Ara hauries de buscar una cançó de Julio Iglesias i posar-la a sobre de Willie Nelson i ens faríem la idea de com va ser aquest duet. Ja està treballant en Víctor, eh? Víctor, fes un mashup. Tens 3 minuts per fer-lo, sense pressió, eh? Tranquils, no hi ha pressa. I si no és avui, que sigui la setmana que ve. Va, escolta, i... Bueno, teníem un tema de Forocoches, no de Furio Iglesias, de Furio Iglesias. Furio Iglesias, m'agrada molt. Otros morirán, unos que ríen, otros llorarán, porque río sin más. Bravo. Molt bonic, la veritat. És un geni, és un geni. De veritat, escolta, és que és un cirurgià, eh? No es notava quan entrava un i quan entrava l'altre. És el nou David Guetta. Ja et veig actuant al Parc del Fòrum el proper estiu. Quina sort que tenim de tenir el Víctor Oller. Sí. És una benedicció. Un any més, 2017, amb Víctor Oller. És l'alegria de la nostra vida. ¡Bravo! El año viejo, cago en el año nuevo, cago en el arbolito y cago en ti. Perdona, però a mi ara em diuen que hi ha un dueling DJs, Víctor Oller i David Guetta, amb una taula davant de l'altra, i pago, em venc al cotxe per anar a veure això, eh? Pagaria. Bueno, en fi. Que teníem un tema molt interessant ahir que vam deixar penjat a Forocoches, que era Deberíamos crear el reino gitano. Sí. Sí, és veritat. Sí, que vam estar discutint si havia de ser una entitat política, no? Un estat o una cosa com més espiritual. Però això no ho hem de discutir nosaltres. No. Ha de venir un senyor, un xurmano, amb la proposta no de llei, que és aquesta que us llegiré a continuació. Recollir signatures i portar-ho al Parlament. Clar, ell ho vol fer dret a llei tot. Diu, aquí va mi propuesta de creación. Debemos coger un lugar bonito, idílico, todo lo que la etnia se merece, y por supuesto, y más adelante lo explicaré, dentro del territorio nacional. El lugar más concreto, desde mi punto de vista, es Fuerteventura. Està molt bé. Sí, ha posat fotos y digo, con una superficie de 1.659 kilómetros cuadrados, Fuerteventura está más que equipada para albergar dicha etnia tan distinguida. Sus playas paradisíacas y su clima deberían ser un reclamo. Bien, encontrado el lugar, nos surge el primer problema. ¿Qué hacer con los casi 110.000 habitantes no gitanos que tiene la isla? Aquí hi ha una digressió per explicar on envia la gent, m'ho salto, y después va, el gobierno dará total autonomía al reino, dándole todas las competencias, sanidad, educación, turismo. Se sacarán todas las fuerzas de seguridad del Estado, eso también será competencia del reino. En materia de justicia, desde el gobierno se reformará el Código Penal para adecuarlo a la ley gitana, se cerrarán los juzgados y la única ley que se aplicará es la ley gitana. El reino deberá subsistir por sí mismo, sin ayuda del gobierno central, que ya habría gastado mucho dinero en transportes y reubicaciones para hacer el sueño posible. Y esto sería todo, un reino gitano grande y libre. Doncs ve una primera solució perquè els gitanos tinguin la seva pròpia terra. Podria ser Fuerteventura. Podria ser. Què passa, Forocoches? Que no són tan obertament com nosaltres. Ah, vaja. I la primera resposta, i que diuen perdoni, ha sigut... Ai. ¿Y la bomba la tiras tú o la tiro yo?
Mare de Déu, senyor. Horrorós. Condemna. Un altre que ja ha batejat Fuerteventura, eh? Ha batejat amb un nou nom, que és Gitano Aventura. Un senyor diu, buah, además se podría sacar pasta con el turismo con un safari por la isla. Coches blindados y rutas en plan Jurassic Park. Estan carregats de prejudicis, És de horrorós. veritat, Per sort, i et donaré el tema per Sanjat, amb això, ha entrat un gitano a comentar Que bé, el que que bé. pensava de tot això. La pluralitat de forocotxes Per aquí, sort ha entrat un tio a posar els punts sobre les i els hi ha dit ¡ay, se te sequen los ojos! Que és de les pitjors malediccions Oi, que es sí, poden sí, deixar, perquè a més tu et vas tirant com gotes i no hi ha manera. No segregas lágrima y nada. Oi, Com quan tens conjuntivitis, però pitjor. Que piquen els ulls. Allò que vas tot el dia així... els ulls secs, i quan tanques la parpella es sembla que estiguis, fent amb pedra foguera, I quan et lleves? Quan et lleves, que tens allò conjuntivitis? Sí, ai, que no pots obrir els ulls. No. Tot cosit a lleganyes. No es pot. I un ull, a mi em passa que se me'n va cap a un cantó, al Sí. matí. I què està passant? Però això és d'estar estirat tanta estona, que et rellisquen cap a les bandes. Has de dormir cap a un mateix costat. Si dors panxa en l'aire, els ulls se'n van cap als Clar, costats. se'n van cap a les bandes perquè no tenen tope. Però hi ha gent que té tope els ulls i altres que no tenen. Los tres ojos bien abiertos. Sí, Clar, Sempre. de petit et durien operar de la fimosis dels ulls, no tens el frenillo i llavors els ulls et rellisquen cap enrere. Això és una cosa que passa. Alguns nens que estem operats d'això, doncs ens cauen els ulls Està molt bé, enrere. perquè si no te'ls han de patar. T'han de patar els ulls i això fa molt de mal, eh? Hi ha gent que va amb els ulls patats sempre i és horrorós, de veritat. No ho feu quan us dutxeu de tirar enrere la palleta dels ulls? Això és molt important, eh? Jo els dic, als meus fills els dic, tireu-vos enrere la palleta dels ulls. Sí, i em tiro un raig de sabó. Sí, mira si sonen els dos. Bueno, escolta, hi havia... Recordeu que no som optometristes. No, ni oftalmòlegs. Tampoc. No ens feu cas, sisplau, en altres coses sí, però en aquesta no. Mutación genética, enanos en Ecuador. Doncs mira, és molt interessant això que diu, perquè un tio treu el tema. En cuarto milenio, un tío acaba de decir que cuando estás a punto de morir, aparece un extraterrestre y te ofrece volver a vivir, pero con la personalidad de ese extraterrestre dentro de ti. Pero espérate, Ai. que hay otro que asegura que las capas altas de la sociedad están dominadas por extraterrestres que se han infiltrado y que nos dominan. Y otro ha dicho que hay militares que han sido suplantados por robots. No tengo claro si es un especial hecho desde algún centro de gente con problemas mentales. Anava a dir perquè no sabia per on posar-nos ara, si pels robots, pels extraterrestres que et donen l'oportunitat de no morir, posant-se dintre teu, però llavors que ets un senyor vell que va pel món. Doncs no, mira, no sabria dir-te, Quim, però la resposta que ha donat el primer xurmanó que ha entrat a comentar... Segur que ho solucionarà tot. No, és que encara m'ha preocupat més, encara m'ha fet pensar el triple, perquè diu... ¿Por qué te crees que Jorge Sanz ya no sale en televisión? I dic, ostres, que primer em pensar, què té a veure? I després he dit, és veritat, Sí. Jorge Sanz va estar aquí a la ràdio fa poc, Sí? però no va explicar res de la tele, eh? No. Va dir que hi havia coses que no podia dir, coses que sí, bueno, en fi. A més, Jorge Sanz va interpretar una sèrie que Sí. se li ficava un extraterrestre dins. Sí, sí. Us en recordeu? Oh, i tant. I tant. Per desgràcia me'n recordo. Escolta, que era boníssima aquella sèrie, com es deia, L'Invitado... No sí, vaig a buscar-ho. El buscarem, sí. I la seva interpretació de persona posseïda per un extraterrestre és d'aquelles imatges que no oblido ja mai més. No. Amb els ulls molt oberts, sense frenillo als ulls i deambulant per les escenes. Es una atracción de terror. El inquilino. El inquilino. L'Inquilino, i després de l'Inquilino va fer Què fue de Jorge Sanz o va ser abans? Després. Sí, Va ser després, per tant, una porta a l'altra. Sí, o sigui, Oi. mira, es va acabar a les 11 en casa el 99 i no va fer res més ja fins al 2004, El inquilino. Molt curiós tot plegat, Quins misteris que de tant en tant ens destapen els amics de Foro Cotxes. A més, en un dimarts, que nosaltres de seguida tindrem aquí un treball de cague de molta magnitud. Moltes gràcies, Jair. De res. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?